La Unió Europea ha obert fronteres i ja és ben habitual consumir productes i serveis fora del nostre país. Un exemple habitual és el lloguer d'un cotxe, que pot implicar fins i tot diferents països. El lliure mercat, doncs, ens pot portar moltes facilitats, però també dubtes en el cas d'una reclamació. Hem de saber que un gran nombre de conflictes es produeixen en la compra de productes i la contractació de serveis a través d'internet, de manera que és recomanable tenir present alguns consells abans de fer cap pagament. Els sectors més reclamats són per nosaltres el transport aeri, el comerç electrònic, el lloguer de vehicles o la contractació d'allotjaments, per exemple, en altres països. Per tant, el més recomanable sempre que contractem a través d'internet és verificar que la pàgina web és segura, que l'empresa que proporciona el servei ens dona un nom, una adreça de contacte, un NIF, i també és molt important llegir les condicions de contractació. Tot i les precaucions, a vegades sorgeixen conflictes i és important saber com reclamar a companyies estrangeres. En primer lloc, s'ha d'enviar una al·legació per escrit a l'empresa. Si no s'arribés a un acord, la secció de consum europeu de l'Agència Catalana del Consum ofereix als consumidors un servei gratuït de mediació transfronterer que serveix de pont entre les dues parts. Ricard Comulada va recórrer aquest servei després que una empresa de lloguers de cotxes francesa el fes responsable d'uns danys en un vehicle per l'import de 1.000 euros. Des de l'Agència Catalana del Consum es van fer càrrec del seu cas i van fer de mediadors per resoldre el conflicte, que finalment va ser favorable al consumidor. Al principi, clar, això et trastoca una mica, no? I dius, ostres, però si jo no he fet això, no? I en part són els diners i també és el fet que t'estiguin dient que has fet una cosa que no has fet, no? I clar, el que va estar bé és que truquis a un lloc i que t'atenguin i que et diguin bueno, nosaltres t'ajudarem i et recolzarem. Per tant, és un balanç positiu en aquest sentit. Com aquests, són molts els imprevistos que es poden derivar d'una compra fora de l'estat espanyol. Per això és important conèixer els nostres drets. Per exemple, ens hem de fixar en la publicitat enganyosa, ja que a la Unió Europea està prohibit qualsevol contingut publicitari que indueixi a confusió i aquest pot ser denunciat a les autoritats. A més, quan comprem a distància, ja sigui per internet, per catàleg o via telefònica, ens han d'informar prèviament del preu i, a més, el producte ha de ser enviat com a màxim en 30 dies. Per altra banda, un cop lliurat, la normativa indica que el venedor té l'obligació de respondre pels productes nous com a mínim en els 2 anys següents i en un any en el cas dels productes de segona mà. Per més informació, podeu consultar el web www.consum.cat.